Ara és millor. Or. I el que tenia or m'enviava amb la platino. I el que tenia la platino, doncs la platino amb diamants, no sé. Això sí, totes donaven punts. Deien, però fes-la anar molt, perquè com més la facis anar, més punts tindràs i els podràs canviar per una vaixella, una coberteria. Tio, però què estàs dient? Però això no va ser suficient. Vam començar a treure fons d'inversió estructurats, aquests raros que ningú... No, estructurats veneços. Fons d'inversió que a vegades la gent els deia, això ho vaig fer una vegada a Sant Celoni, una sala com aquesta, dic, si algú de la sala té un fons d'inversió en alguna caixa on va, demà, no era divendres això avui, era un dia de setmana, dic, demà aneu a la vostra oficina i dieu, vull parlar amb el director. Ara normalment no ho rebria, el director no, és que ara està molt ocupat. Si un dia voleu parlar amb el director, no sé com fer-ho, ja em truco. Heu d'anar en sèrio, dic, home, doncs és una llàstima que no em pugui rebre perquè venia a parlar d'una inversió molt important. Llavors diran, ah, però espera un moment que potser ha acabat. Sí, sí, ja pot passar, ara just ja havia acabat, casualment. Passes allí, el director amb un somriure així, home, bon dia, quina alegria, veure-ho per aquí. Però li dic una inversió important, diu, aquest dia ara em portarà una milionada, quan ja us sou assegut i ell també ha tancat la porta, dic, sí, doncs vinc a parlar d'una inversió, que és just els diners que ja tinc aquí amb vostè estalviant. Llavors aquest somriure, oh, es converteix en una decepció, perquè veu que ja no portareu un duro més. I diu, mira, li vaig fer una pregunta. Això us recomano que ho feu, si algú de la sala té un fons d'inversió. Vull saber amb quines empreses estan els meus diners. Llavors els directius de banca ens fan fer cursets i et preparen. Si veuen que no tens molta cultura econòmica, diuen, home, hòstia Jordi, t'he fet un fons d'inversió boníssim. És un fons de segona generació, que és un fons dinàmic, que fa una combinació mixta, ponderada, de l'IBEX 35, Nasdaq, Eurostoxx 50 i Nikkei. I la gent, va, si no hi entén, diuen, oh, és que així, diuen, clar, és que no hi entenc, la gent diu, és que no hi entenc d'economia. I dic, però és bo, és dinàmic, és segona generació, combinació mixta ponderada. Llavors dic, si us diuen això, dic, no, jo no t'he preguntat als mercats. Vull la llista d'empreses on estan els meus diners. Llavors veureu que es posa blanc, li agafa descomposició, anem a la veu, dic, perdoneu un moment, torna. Llavors no l'apreteu tant, i dic, va, no dieu això, no ho sabrà, que no se sap. Perquè els diners d'allò van donant voltes pel món. No heu vist a vegades a la tele que surten davant de 10 pantalles d'ordinador amb les bolses mundials, que avui compro Telefònica, demà ho venc i compro Repsol, i compro, i venc, i venc, i compro, que tots acaben bojos abans dels 40 anys, perquè els diuen, has de comprar quan està barat i vendre quan està car. Però això ho diuen a tots els milers de treballadors de tot el món. I és impossible, ha d'haver algun burro que compri car, perquè si no, no funciona. Doncs tots compro, venc, venc, compro, amb uns estressos, unes úlceres al ventre, i els diners van donant voltes pel món, per tant, no saps on són. Però sí que pots dir, per exemple, va, no els apretis tant, no diguis on estan avui, que no ho sap. Diguis, va, l'any passat, on van estar els meus diners? I el director els va dir, perquè això ho van fer, una parella, un patrimoni jove, 30 i pico, 40 anys, i el director diu, bueno, doncs aneu-vos-en, ja us telefonaré, i em mirarà, diu, no, que no marxem d'aquí fins que ens ho diguis. L'home descomposat, trucant a la seva central, mirant per l'ordinador, però va estirar una hora allí, al final li va treure una llista de 122 empreses, en les quals els seus diners en algun moment de l'any havien estat. No vol dir tot l'any, en algun moment, clar, ells van mirar, les primeres empreses les coneixien, algunes les coneixien, però van dir Repsol, Telefònica, Iberdrola, IBM, no sé, m'invento, no? Però hi havia 100 empreses que no tenien ni idea. No en tens ni idea, però els teus diners estan en aquestes empreses. No saps qui són, ni on estan, ni a què es dediquen. No tens ni idea, però tu els estàs donant els teus diners. Però quan vas al banc, el director li dius, posa-ho amb el que més doni. Amb la qual cosa, aquestes empreses més poderoses cada vegada tenen més diners, poden fer més coses i s'ensorren es mengen les altres. L'endemà em trucava aquest director perquè els va dir, per què esteu fent això, si jo sempre us he tractat bé. Jo és que hem anat a una conferència, un senyor que es diu Joan Belé, i ens ha dit que féssim això. La mateixa entitat, el que jo treballava era un amic meu. Escolta, tu m'estàs calentant els clients, no em facis això. Diu, no, jo a la gent els dic que despertin la consciència. Els teus diners estan en empreses que tu potser mai oferies. Perquè igual tu ets un pacifista i alguna d'aquestes empreses fabrica armament. O millor ets un ecologista militant i és una empresa que està amb els transgènics, per posar exemples senzills. Però això no va ser suficient. Volíem encara guanyar més, créixer més, vam començar a treure productes estructurats estranys, els propis directius ens reuníem a la tarda per estudiar el que estem venent, que no sabíem el que estàvem venent, coses molt rares, perquè l'economia, els diners, ja no van a les empreses, hem creat una nova perversió, que traiem els diners de circulació i van a especulació internacional. Ja no van ni a empreses. Fem apostes de futur i fem apostes sobre el preu que tindrà el petroli, o el ferro, l'acer, o el coure, o els aliments, per exemple. Llavors fèiem productes
el depòsit, l'entitat que estava allà, dipòsits indexats, algú millor us sonarà, que resulta que tu estudiaves allò i dius, què estem venent? Doncs mira, si els 10 primers empreses de l'IBEX 35 en els propers 3 anys pugen més d'un 5 però menys d'un 7, la lluna està en quart creixent i Martin Bonsenchon, Súpiter, jo pago un 3. A menys que Espanya guanyés el Mundial, llavors et pago un punt més. Ara bé, si Saturn estigués en no sé què, més o menys fèiem això, però en comptes dels plantes, amb empreses, amb apostes, però si això puja més i tal, però en què estem invertint? En res. Ara, per exemple, s'ha estat invertint aquests últims anys amb els preus dels cereals, sobretot amb blat, blat de moro, arròs, provocant pujades dels preus d'aquests cereals en els mercats internacionals. Clar, llavors un dia sense la tele, les notícies et diuen, me'n recordo, va passar fa 2 anys, a Mèxic, em sembla que Bolívia, Equador, donant la notícia, pobra gent, a Mèxic estan passant una d'això de fam, molt greu, perquè he tingut molt mala sort, perquè com que el preu del blat de moro ha pujat als mercats internacionals, però ara, pobra gent, aquesta mala sort, ara passen gana. I t'ho diuen així, com si fos mala sort, perquè quan et parlen dels mercats, et parlen com les notícies del temps, és el mateix. Les notícies del temps, com que et posen un mapa darrere dels núvols i del sol, ho entens. O si traguessin el mapa, tu no saps si parlen del temps o de l'economia. Perquè ahir va haver uns núvols molt d'allò, van provocar uns aiguats que van endur unes inundacions, que es van endur les cases. Ahir els mercats es van ensorrar, es van endur els estalvis de la gent. Avui els preus dels mercats del blat ha pujat i la gent passa gana. I tu diuen, clar, és el mercat, vols que hi fem? Les lleis del mercat, no hi podem fer res. No, no és el mercat, és perversió moral. Saben perfectament que provocaran pujades, guanyaran diners, que uns quants milions més passaran gana. És igual, les xifres de la gent que es mora de gana avui al món són entre 70 i 80 mil persones que moren de gana cada dia. Hem de tallar. Acabem. Ahir que m'avisessin a temps... Hòstia, si és tard. Bueno, anem acabant. Total, que els diners... Traiem els diners de circulació. No hi ha diners per donar crèdits a les empreses. Les empreses estan tancant perquè els han tallat el crèdit, però empreses solvents. Però no hi ha diners, la crisi és mentida, els diners van amb altres coses. Fins i tot estem veient com del Banc Central Europeu es deixen diners a l'1% als bancs, llavors els bancs compren deute de l'Estat al 6%, són unes coses raríssimes. Però tot això, el que passa, això passa perquè nosaltres ho estem permetent. Perquè nosaltres, quan anem als bancs, durant moltes dècades hem anat al director del banc i dic, aquí tens els meus diners, pots fer amb ells el que vulguis. Això sí, la pregunta és quan em pagues? No, la pregunta no, l'amenaça. Preguntaré al principi, els últims anys m'amenaçaven. Volem parlar amb el director? Hòstia, digue-li que no hi soc. No, que t'ha vist. Ah, condena. Bueno, passi, passi. Què el porta per aquí? Que em vens el dipòsit que tinc de 5.000 euros. Quan pagues? Una cara amenaçant que ja tremolava. Hòstia, no sé, un 3. Un 3? Què dius ara? Si la caixa del costat paga el 3,50 i em dona una coberteria. Què estàs dient? Home, però és que no... Noi, jo, si no espaviles, et trobes diners. El que més em dono. Hi havia un banc que quan tots pagàvem el 4, aquest pagava el 10 o el 12. I com ho fan? A mi és igual que ho fan. I l'interès és que em paguen. I és un banc solvent, eh? Però aquest banc resulta que invertia en Madoff, als Estats Units, i ho van perdre tot. Ens ha sigut igual. Hem anat allà, hem donat els nostres diners, hem dit aquí tens els meus diners, aquí tens la meva força, aquí tens la meva voluntat. Perquè els nostres diners també... No diem que els diners són el poder. Us hem donat el nostre poder i li pots ser el que et doni la gana. A canvi que em donis un regalet o que em paguis un tant per cent. Per tant, som corresponsables. Per això ha sortit el concepte de banca ètica de fa molts anys. A finals dels 60, la gent van començar a descobrir quines coses s'estaven fent amb els seus diners. I encara no havia sortit tot això d'ara. Es va dir, però no pot ser, jo tinc uns principis, no pot ser que els meus ideals, els meus valors vagin per una banda i els meus diners per una altra. I això és el que hem fet. Aquesta esquizofrènia. Però inclús a vegades hi ha anat entitats religioses, cristianes i budistes, de tots els colors. I quan els dic, tu com aquesta espiritualitat, com pots estar tenint els diners en aquest banc i perdre això? I em diuen, Joan, no barregis espiritualitat amb diners. Com que no barregi? Com pots dir que tens aquests valors i amb els diners buscar la màxima rentabilitat? Però no ho veus que és un error, que és el que provoca en el món? I hem sigut el que més em doni, el que més em doni, jo de mirar pel meu, doncs així ens ha anat. La banca ètica és molt senzilla, va sortir la banca ètica, la gent diu, escolta, els meus diners, mentre jo els necessito, vull que siguin útils a la societat. No poden anar a especulació, no poden anar amb empreses que no són responsables. Hi ha d'haver una transparència radical. Vull saber fins a l'últim cèntim què fa el banc amb els meus diners. És molt senzill. Banca ètica és una banca que inverteix en uns criteris ètics i a més tot el que fas ho expliques. Transparència radical, si em puc equivocar, però veuràs que ho faig i com ho faig. Això que semblava una bogeria, que duraria 4 dies, 4 ens deien hippies als anys 60-70, ai, ben aventurats, 4 dies.
El nostre banc va néixer a Europa, amb voluntat de ser un banc europeu, a l'any 71, però Espanya no va arribar fins al 2004. Quan vam començar, també ens deien el mateix. Ai, benaventurats. Me'n recordo, quan vam obrir l'oficina de Barcelona, el 2006, fins al porter de la finca se'n reia nosaltres. Vam obrir el mes de maig, deia, no arribareu a Nadal. Banca ètica. I no havia crisis encara. De banca ètica, no us vindrà ningú. Però és que la gent el que vol és encara dir, banca ètica. No, és una tonteria, això, és una tonteria. Sempre que tens una bona idea, ve gent al voltant a dir que no val la pena. De fet, a vegades la gent, ara ja s'està estenent, s'està avisant a tothom d'aquesta epidèmia que hi ha de l'esclerosis múltiple, que no haureu sentit a parlar, que és molt contagiosa. L'esclerosis múltiple, veureu la gent que està infectada, perquè se'ls queda la cara així, i quan tu dius algo, home, podríem fer una banca ètica, podríem dir, val la pena. Home, però podríem fer això per ajudar la gent. No ho aconseguiràs. I té una cara de fàstic, d'asco, d'esclerosis múltiple, que es contagia, i tothom no val la pena, això és una merda, no ho aconseguirem. O sigui, al tanto, eh? Al tanto perquè, davant de tot això, jo recomano crear una epidèmia contrària, una epidèmia de consciència, d'entusiasme, de coratge, de compromís amb els altres, i com que no és possible? Ja, doncs mira, aquest porter ja no hi és. Nosaltres estem creixent, estem obrint oficines per tot Espanya, venen milers de clients, la banca s'està ensorrant, nosaltres, perquè la gent ha despertat. Perquè ho he dit al començament de la xerrada, els sers humans són duals, podem ser meravellosos o mesquins. Si et passes tota la vida apel·lant a l'egoisme, tu mira per lo teu, tu mira per lo teu, doncs surt l'egoisme. Però quan apel·les a la part noble del ser humà, a la part superior, a aquesta part creativa, molta gent està responent. I ara estem vivint un moment de canvi. Estem en una crisi, costarà molt, hi ha gent que resisteix encara, gent que es vol aferrar al model antic, però per sort milers i milers de persones estan canviant. I és imparable. I és una revolució tan gran, jo la comparo a l'època de Copèrnico, quan va tenir la gosadia de dir que la Terra girava al voltant del Sol. Que se li van tirar al damunt a Copèrnico, a Galileo, que els van fer rectificar que si no els mataven, el pobre Giordano Bruno el van cremar a la foguera, que dius, la Terra al voltant del Sol, home, que tonteria, tal. O sigui, en seguida, quan hi ha una idea nova, la gent es rebel·la. Ara igual, parles d'una economia del bé comú, d'una banca ètica, de mirar pels altres, ah, deixa de tonteries, però és imparable. Costarà més, costarà menys, hi ha gent que diu, no ho veuràs, jo ho vull veure. Jo ho vull veure no perquè ho necessiti, perquè jo puc viure bastant bé, però hi ha milions de persones que necessiten que fem un canvi radical. No podem seguir parlant i tenir ideals. Ara és una època de compromís. Ja s'ha acabat el xerratant, és una època d'actuar en el món. Però jo deia, com hem de sortir? Mirant pels altres. Com? Jo miraré què puc fer, què puc canviar a partir d'ara. Després ja criticaré els polítics, però si tu no has canviat, amb quina força moral pots dir els altres que canviïn? Si el primer que pots canviar és el tu mateix, que és el que tens més a prop. I aquesta és la nostra proposta. Hi ha moltes coses que es poden fer. Avui us he dit diverses. Consum ecològic, consum responsable, comerç just, banca ètica i aprendre a donar diners. Només que fem una mica això, una mica, jo no dic del tot, del 100%, i que això ho extengueu, que preveu una epidèmia, quan sorteu, ho contagieu als altres, això seguirà canviant com està passant. Jo quan vaig venir aquí fa 6 anys, em mirava la gent com extraterrestre quan parlava d'aquestes coses, una banca ètica. Avui resulta que ja no és tan difícil. I d'aquí 5 anys, això canviarà més. I hi ha gent que diu, i fins on penseu que pot arribar això de la banca ètica? Jo dic, mira, jo, fins que no absorbim a la Caixa el Banc de Santander i el BBVA, no pararem. Jo us animo que ens ajudeu a fer aquest canvi. Gràcies. Ara obrirem el torn de preguntes. El nostre company, la Laura i en Sergi estaran per aquí passant el micròfon. Aquest micròfon i l'àmbric. Per tant, prometo que faré respostes breus perquè puguem anar. Sí, intentem fer preguntes breus i respostes breus. Ja, són quasi les 10 i jo arreglar. Més àgil per tothom. Gràcies. Aquí em sembla que hi ha una pregunta. Aquí ho sento. Buenas noches. Yo tenía dos preguntas, pero le voy a hacer una nada más porque es muy tarde. Mi pregunta es, no estoy seguro, pero me han informado que ustedes tienen todo tipo de clientela, desde el más humilde ahorrador, pensionista con una pensión de 600 euros, hasta multimillonarios, ¿no? Pero mi pregunta es muy concreta. ¿Ustedes, su entidad, también trabaja con entes públicos? Como son ayuntamientos, como son diputaciones, como son seguridad social,
o si hay un tipo de convenio que ustedes no trabajan con, sí, con ese tipo de... Trabajamos, hay ayuntamientos que son clientes nuestros, pero lo que no hacemos es financiarles. No, no financiamos políticos ni entidades públicas. Hombre, hay ayuntamientos que han abierto cuenta, que hacemos cuentas para cobrar la seguridad social, los impuestos, este tipo de convenio de banca sí, sí, pero financiar ni financiamos partidos políticos ni entidades públicas, porque pensamos que es muy necesario mantener la independencia entre la política y la economía. Esa era mi pregunta, o sea, no que ustedes financien, sino si ustedes trabajan de otra manera, o sea, el ayuntamiento para pagar a sus trabajadores, para pagar obras, para pagar todo, en ese aspecto sí. Hay pocos ayuntamientos, aquí en Cataluña pues habrá 6 o 7, no hay más que se hayan implicado de momento, pero sí, los que algunos han querido, sí. También intentamos, a veces nos invitan intentamos evitar que se manipule políticamente lo que estamos haciendo. A veces se invitan a un final de fiesta, una campaña electoral y tal. Tenemos buena relación con los partidos, pero no podemos estar con uno o con otro. Tenemos que estar trascendiendo la política. Esta es nuestra manera de... Es que el problema que tenemos hoy en la política es que los partidos políticos se financian a través de bancos y cajas, con préstamos que no se devuelven. Por esto no son libres. Entonces, no queremos esta dependencia. Por eso era mi pregunta, para ver la libertad que podía tener un ayuntamiento, por ejemplo, trabajando con ustedes. Vamos. Gracias. Del banc, heu vist que no us he explicat res, per això de qui vulgui informació del banc, teniu la web, o si deixeu aquí l'enquesta de les dades, us enviarem informació a casa. Però el del banc està tot a la web, el que he parlat avui no hi era, preferia més parlar de temes filosòfics i el tema del banc, doncs, amb els serveis d'un banc, però bueno, això ja ho trobareu. Hola, jo li he preguntat quan obrirem una oficina aquí a Girona. A Girona, molt ràpid, està en obres i ja tenim l'equip de Girona, està avui aquí a la sala, el director i dos de les persones, com a mínim tres de les persones, potser quatre, estan aquí a la sala. I el que passa és que ens hem tingut alguna dificultat, això ens passa molt, anem a obrir una oficina, ens posen moltes pegues, ens van presentar un projecte de rehabilitació, ens van dir endavant, i després em van dir no, que ens hem equivocat, això no ho podeu fer, i bueno, es posen moltes pegues, no? Però una oficina molt cèntrica, i és que Girona, la província de Girona, abans li deia una persona, en proporció és la que té més clients, relatiu, respecte a la població total, en tot Espanya. O sigui, és la que ha més sensibilitat de tot Espanya. O sigui, el nombre de clients respecte al nombre d'habitants és espectacular. Llavors, ha crescut tant que hem d'obrir una oficina a Girona per atendre millor tota la gent de la província, no? De moment, aquesta. No sé si haurem d'obrir més. De moment fem això. Igual, potser abans d'acabar l'any també, o primers de l'any que vam d'obrir una Tarragona, Lleida, però una mica més encara no hi ha tant. O sigui, nosaltres obrim no perquè vulguem créixer, sinó on hem crescut molt, posem oficina per atendre millor. I Girona ja està a l'oficina, ja està a l'equip. Vull dir, el que passa és que no puc dir quan obrirem, perquè a vegades les obres, doncs jo els permisos, doncs si ens en dona el permís demà, començarem a fer les obres, i si es retrassa, doncs igual no obrim fins a l'abril o al maig. És que depèn d'això, del permís d'obres, però ja està. Girona, des del primer dia, moltíssima gent de Girona, inclús ha vingut a Barcelona per obrir el compte, tot i que es pot obrir per internet, però la gent venia, obria, després amb la targeta ja pot utilitzar tot arreu. Des de la província, no ho dic per fer la pilota, és cert, dic, en proporció, no sé quants habitants té la província de Girona, però el nombre de clients que hi ha és, de llarg, la proporció relativa més alta. O sigui, ja puc dir que sí, no et puc dir el més, però ho veureu per internet, si entreu a la web o així, o la gent que és client. Hi ha gent que no és client, però deixa les dades, llavors reben la nostra revista, reben informació de si fem conferència, i reben la informació del dia que obrim també. És imminent, ja està tot preparat. Bueno. Més? Allí, n'hi ha un altre. És que tant ràpid xerrant, la gent queda atordida, diu, bueno, ho hem de pair, però bueno. Voldria saber si tenen algun tipus de pressió forta per part dels grups polítics o els partits. Així és que no es deixi tirar endavant. No, no, de moment, de moment. De moment encara no. Sí que ens comencen a venir alguns atacs anònims d'algunes coses, tant a nivell del banc com meu personal. Jo sóc el que més xerro del banc, per tant també d'alguna manera sóc la cara visible. Però n'hi ha que són... El propi atac és tan absurd que...
De moment no. No descarto, perquè estem creixent moltíssim. O sigui, estan venint milers i milers de persones cada mes noves a fer-se clients. Clar, quan la banca està tancant oficines, nosaltres obrim. Quan en un mes a una entitat se li en van molts clients, amb quantitats importants, i on vas? A Trio Dos Banc. Al principi era, tri què? Trio, jo no existeix, jo penso que perdràs tot, aquesta gent. Clar, ara ja quan se li en van cada mes, perquè quan dic milers, són milers. Doncs, doncs la cosa ja comença a ser una pedra a la sabata. No sé, no crec que tinguem, no ho sé. De moment no tenim problemes, els polítics, jo tampoc vull que ens ajudin, per tant no facin nosa. Per exemple això, si demanem un permís per una oficina, doncs digue'm que sí o que no, però no em tinguis com ens han tingut a Granada 3 mesos i mig, i al final vaig haver de trucar amb una persona, un amic meu, Federico Mayor Zaragoza, no sé si ho coneixeu, que ell va ser rector de Granada, i per favor, si coneixes algú, no vull que em facin un favor, només vull que em diguin sí o no, o sigui, que un tècnic ho agafi, i com un favor especial, s'ho van mirar, no? I tal, és una cosa... Però això no és que ens facin una cosa, jo crec que això és ineficiència, no crec que... Hi ha gent que diu, això us ho fan expressament, jo no ho crec. O sigui, de moment, no. Si seguim creixent, doncs, com us he dit abans, clar, si els vull absorbir amb tots aquests, doncs algú revelarà l'últimament. No, de moment, no. L'important és que nosaltres treballem bé, que fem les coses ben fetes, estem fent molt esforç en donar una qualitat de servei cada vegada millor, perquè una banca, diguem-ne, si una banca, ah, bona gent, també, però s'ha de caracteritzar que donem bon servei, estem lluitant per donar bon servei. O sigui, el pitjor problema seria que nosaltres ens deixéssim anar i féssim les coses malament, no? Dediquem molt temps a parlar amb els empleats per treballar el tema dels valors, el tema de... Hi ha gent que diu, però no canviareu quan sou grans? Però no ho sé, intentarem que no, no? I dediquem molt temps, molt, a parlar d'això perquè això creixi i no canviï. Però millor que no ens en refiem, no? Perquè el dia que ens en refiem és el dia que tindrem el perill. Però de fora jo no he detectat. Alguns atacs, però són atacs de gent que no coneix coses o ha agafat una informació a la transversa o... no sé. Hem tingut atacs del sector mèdic i farmacèutic perquè han financiat medicina homeopàtica, alguns vegetarians vegans perquè han financiat carn ecològica, però quan al seu banc no li diuen res. O sigui... Bueno, però no, en principi no. De moment estem... El que hem de procurar és fer-ho bé nosaltres, aquest és el repte. No? I la segona pregunta seria de quin projecte us sentiu més orgullós fins ara que hagi pogut fer? Home, no sé si el paraula és orgullós, el que us puc dir és que nosaltres estem especialitzats, és que no he parlat abans, ens hem especialitzat en 3 grans sectors. El nom de Triodos vol dir 3 camins, de fet, no? El sector cultural, el sector ecològic o mediambiental i el sector social. En aquests moments estem molt volcats en el sector social, que és el que està passant-ho més malament, perquè molts vivien de les ajudes de les caixes, o de les ajudes, o de la pròpia financiació, se'ls ha tallat molta cosa d'aquestes, i entitats que no tenien cap problema ara el tenen per falta de finançament, no? Hi ha gent, quan viatges, no només per Catalunya sinó per tot Espanya, hi ha gent fantàstica entregat a treballar amb gent discapacitada o amb gent amb problemes d'inserció social o tercera edat o infància, i és molt trist que per falta de finançament hagin de tancar, no? Llavors estem molt volcats ara en el sector social. Noms no en dic, però si entreu a la web tenim un mapa d'Espanya que diu històries de la banca transparent i podeu entrar, és com un Google Map en qualsevol província, i està classificat totes les empreses que hem finançat allí, classificades pels 3 sectors. I veureu que del sector social n'hi ha moltíssimes. Home, jo prefereixo invertir en sector social. També és necessari les energies renovables, però sí, quan tu visites un centre de discapacitats o un centre de paràlisi, hòsties, el factor humà et toca molt, no? No sé si la paraula és sentir-nos orgullosos o del que ens en sentim més responsables, no? Que ens hi estem volcant més en aquests moments. Moltes gràcies. Un gros. Bueno, són les 10 passades. Anar a sopar i fins una altra. Gràcies.